Jo quan vaig començar a fer bombolles no, tampoc pensava que d'això en trauria massa res. Però era una cosa que m'atreia, no? Perquè és tan fràgil i els sabons van d'aquella manera i el temps influencia i bé, tens una sèrie de condicionants tècnics i de dificultat tan enormes que... Però he de ser un home tossut i pacient i vaig anar treballant-hi, treballant-hi i fins que vaig pensar, potser sí, aquí hi ha un fil a estirar. I va ser així, i això era l'any 80. I el 82 vaig fer la primera presentació al Festival de Tàrrega, no? Érem tres actors, jo era un professor, teatralment parlant, i hi havia el Quico Amorós, un noi de Badalona, que vivia al Masnou, i aquella època residia al Masnou, i ell va fer de l'ajudant d'aquest professor. I a mig espectacle arribava un viatjant de sabó, un marxant de sabó, que s'havia enterat que feien servir sabó i ens venia a oferir els seus productes. I aquí xocava una mica el llenguatge del fet de fer bombolles perquè, pel gust de fer-les. I és clar, el contrast era el viatjant i el professor que vivia dalt d'un núvol, doncs hi havia un xoc en aquest sentit, diguem-li, social, no?, en aquell moment. Sobretot en aquell moment, que encara els marxants corrien, no? Ufa Planetes el tinc en cartell i continua havent-hi els dos personatges, l'ajudant i el professor. L'estrena va ser a Tàrrega un impacte de premsa i de tot, i televisió. Vaig sortir per totes les televisions, tant de Catalunya com d'Espanya, perquè la televisió catalana, TV3, va començar també l'any 82, 83. Em van filmar, vaig sortir en el segon programa de TV3, jo. Cop i volta vam deixar de tenir contractes a Catalunya, molt poquets, no? Ens posàvem molt com a espectacle infantil i també, clar, això, Bombolles i Nens és una associació que jo prefereixo dir nens de qualsevol edat, de 50, 60, 70 o 20, però no nens de 3 a 4, perquè això no tampoc es tracta d'això. I certament hi va haver un buit d'activitat a Catalunya i a Espanya, evidentment, que ara a Espanya va costar també. I el que vaig fer és anar-me'n al Festival d'Avinyó, l'Off Festival, i vaig pagar una sala, me la vaig jugar perquè vaig dir, bé, què fem? No? Alguna cosa hem de fer. I va ser allà realment un fantàstic, vull dir, vam començar a treballar a França i no vam parar. Certament el reconeixement va ser molt més a França, sobretot, a Itàlia i a Alemanya també, i aquí poca virolla, no? El teatre és la comèdia, que ens ho fa passar bé i si està ben feta ens la creiem. I si ens la creiem estem compartint històries amb la dramatúrgia que està succeint l'escenari. Per tant, és una finestra a la imaginació, a la comunicació, a les emocions, i a més, es reuneix en un grup de gent que per atzar s'han trobat allà perquè no s'han pas posat d'acord. I que això fa també que és un moment en què col·lectivament estem tots bé. Per tant, té molts matisos, però que bàsicament és la possibilitat de sensibilitzar el nostre cervell, les nostres emocions i fer-nos volar una mica el cervell. I bé, jo sóc una mica pare teatral, però també és teatre, perquè posar en escena un element d'una càrrega tan poètica i de bellesa com són les bombolles, evidentment amb una dimensió de sorpresa i de novetat, perquè les bombolles les coneixem tots, doncs això té un punt dintre del món del teatre, té una càrrega forta d'estètica i de poesia també, perquè en definitiva ens quedem embadalits davant d'un no-res que és una gota d'aigua, una mica de sabó repartida en una esfera, no? Per tant, compartir una emoció amb una cosa de tan poca importància en concepte científic, diguéssim, doncs això té un poder, no? I que demostra que en la vida les petites coses a vegades són més importants que no les grans coses que ens pensem que són grans i que potser no ho són tant. Cardedeu té una vida, com a poble, molt, molt activa. Es nota que és un poble que es mou. La gent està al carrer, la gent està a les terrasses,
hi ha associacions, hi ha activitats, jo per, a vegades per WhatsApp o per correu rebo sempre convocatòries de coses que es fan i penso, mira que bé, tu com s'organitza la gent? Jo sóc sincer, sobretot per la feina i perquè visc una mica apartat, doncs la meva vinculació a l'activitat cultural del poble és, hi és, però no tampoc com per ser un que participa concretament en activitats, no, culturals, però sí que vull. I el que també vull és una qüestió molt catalana respecte al moment que estem passant ara d'arribar a tenir un dia un estat propi, no? Per tant, la independència que ara de Déu és, mira, ara mateix un mural a l'entrada del poble que ha portat la seva polèmica, perquè que la gent aquí ho té clar, no? Ho té claríssim, no? Que volem ser com som, no? Que volem parlar la nostra llengua i volem viure com creiem, perquè així poder conviurem més bé amb els altres, no? Perquè si no ets, no pots tampoc ser tu i compartir el que ets amb altres cultures i amb altra gent. Per tant, Cardedeu, com a poble, té un punt, també és un poble molt acollidor, també, eh? I per tant, estic encantat de viure a prop d'aquest poble, en el qual hi compro i faig vida, i tinc els amics, i tinc el taller. És que hi ha tantes coses que penso que són noves, però l'element bombolla, tot i que és reiteratiu, és molt nou l'estètica i la manera, el seu comportament, no?, en l'escenari. Tenen vida pròpia en aquesta vegada, no? Fins ara jo he manipulat molt i les he trencat, les he posat dintre de l'altre, les he afegit, he fet coses de complicades, però no havia treballat tant com ara, que les bombolles, un cop les tens, fan coses que tu no intervens. Tu ja has intervingut en forçar-les en aquesta tessitura i que passin allò que et penses que podran fer. Bueno, perquè ja t'ho han ensenyat altres vegades elles, eh? Però les forces a portar-les en un territori de l'equilibri i de que si funciona és fantàstic, no? Té un risc, eh? Que pot ser per no res tot se'n vagi avall, caigui d'aquest fil i ens trobem que hem de tornar a començar si és que volem continuar ensenyant-ho al públic. El Lluís Pasqual un dia em truca i em diu, Pep, entro com a director del Teatre Lliure d'aquí uns mesos i el primer que truco és a tu perquè penso que hem de fer una cosa junts. I a mitja temporada, doncs, ja el Pasqual fa una roda de premsa i diu que no hi ha diners, les retallades són tan grans que ell anul·la els espectacles que ell dirigia, per tant, el meu. Salto. La programació següent, lliure un programa en coproducció amb el Grec. No, una altra roda de premsa, Lluís Pasqual, i diu que se suspenen els espectacles en coproducció Teatre Lliure i Grec. I jo torno a saltar. I el tercer any, doncs, truca al Teatre Lliure el mes de maig passat i em diu, Pep, et programem un mes al Teatre Lliure, a la sala Feia Puigcerver de Montjuïc, però la producció ha de ser teva. Jo concerto bombolles, en definitiva, sóc com un músic. I la música en directe, això fa que ja també hi hagi un afegitó de diguem-li poètic o diguem-li sensible, no? Hi ha una sensibilitat afegida. Respecte a l'estètica de les bombolles, tenim tot un treball també amb projeccions de vídeo i de llums específiques, perquè les bombolles que veiem a Bombolla Bar almenys siguin diferents de les que hem vist fins ara. Una bombolla és un mirall i t'ensenya tot el que hi ha a l'entorn. Si a l'entorn tu hi poses el que veu, vols que es vegi a la bombolla i que sigui molt bonic i diferent, doncs això és el que hem buscat i pensem que estem aconseguint.